L'aventura jo crec que és apassionant, és molt satisfactòria. La veritat és que el 2015 el poble de Catarroja me va donar l'oportunitat de complir un somni. Porta ja 3 anys en aquest somni. Crec que estem canviant el nostre poble, estem fent moltíssimes coses i l'experiència crec que és meravellosa, molt bonica. Hem dut endavant, estem executant projectes molt importants, sobretot en infraestructures. Hem aconseguit també que Catarroja siga municipi turístic, estem ara executant ja el carril bici que connecta el poble de Catarroja en aquest entorn tan meravellós que és el Parc Natural i el nostre poble, el nostre port. També estem executant actuacions en infraestructures en diferents barris de la població. L'avinguda Diputació, que era una avinguda que necessitava una actuació urgent perquè és una arteria principal del nostre poble, estem executant-ho i quan acabi la legislatura ja estarà totalment completa. I també estem fent obres en diferents barris de la ciutat. També estem, com no, fent polítiques d'economia. Hem aconseguit que 500 persones més de les que en teoria estaven desocupades estiguin ocupades en 3 anys i també una aposta important és la reducció del deute. Quan entrarem a governar tenim 13 milions de deute, a hores d'ara hem reduït al 50% d'aquest deute. Per tant, són iniciatives que estem fent al llarg dels 3 anys que estan canviant la realitat del nostre poble. Hi ha projectes que ja hem executat, el MAM l'hem reformat, el Museu d'Antònia Mir l'hem reformat, el Teatre Auditori de Catarroja l'hem convertit en un continent cultural importantíssim, però per davant queden la reforma de la Casa Cultura, el projecte que ja està enllestit de la Casa de la Joventut, de l'Espai Jove, i també un projecte que quedarà enllestit també de la Casa Major. Pues a veure, jo resumiria que el pas de Compromís per Catarroja és el pas de la desil·lusió a la il·lusió. Jo crec que ara la gent està il·lusionada, perquè veu que hi ha un govern transparent, un govern que comunica, que vol que la gent participe, i jo crec que això ho hem aconseguit. Com a alcalde he estat obert durant aquests 3 anys a la ciutadania, a propostes, i no sols la gent ha vist que aquestes propostes s'estan complint, sinó que n'hi ha interès en continuar escoltant la ciutadania i poder fer que la gent realment s'empodere, que aquesta és la voluntat que tinguem en el 2015 i que crec que estem aconseguint una ciutadania empoderada i un govern progressista que vol canviar el municipi de Catarroja.